A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. L'espectacle efímer dels Camps Florits de la Ribera d'Ebre està a punt de començar. La presidenta del Consell Comarcal, Gemma Karim, ha explicat que la campanya turística s'ha hagut de retardar a l'espera de la floració dels camps, però confia que aquest proper cap de setmana ja es podrà gaudir de les primeres activitats guiades que permeten gaudir del paisatge, el patrimoni i els productes locals. I segurament, però pensem que aquest cap de setmana ja tindrem les primeres activitats guiades, i el que nosaltres estem contents és de fer aquesta barreja, aquest maridatge de paisatge amb patrimoni i amb producte local, perquè quan la gent ve a casa nostra, a més de veure tot el que ens és endogen, també ha de veure l'esforç de les persones en el seu producte. És que a vegades quan se parla de la Ribera d'això no és el que és més visible, i ara és un bon moment per a mostrar-ho. Karim va fer aquestes declaracions en acabar la sessió plenària a l'ens comarcal, on es va aprovar la liquidació definitiva de les quotes municipals del cofinançament dels serveis d'intervenció socioeducativa del 2022, un servei que ofereix acompanyament i assessorament a les famílies amb infants i adolescents amb dificultats d'integració social. Normalment és nois i noies i nens i nenes derivats de serveis socials que tenen aquestes mancances, podríem dir, no? En quant a hàbits, poden ser hàbits de moltes maneres. Aleshores, és un temps, no?, que els professionals dediquen a que els nens interactuïn també en la societat, que moltes vegades això no passa, només passa a l'escola, no? I tenim un servei itinerant, i que es va a les cases i als pobles.